Ara que l'estic llegint el llibre, el seu senyor pare era un home que no l'he rebut. Que aquests es posin en contradicció amb el no. Per tot allò que en el Parlament de Catalunya s'ha consensuat, això jo crec que és el mínim. Crec que tots estem d'acord que aquí tenim en aquest moment una situació de desvantatge molt clara en moltes coses. A la universitat, la paraula competitivitat, eficàcia i eficiència es pronuncia 300.000 vegades més que la paraula felicitat, que la paraula utopia o que la paraula ciència o saber. Jordi Fèlix, exactament com neix i de què va el projecte Rossinyol? El projecte Rossinyol aquí a l'Universitat de Girona va néixer fa 7 anys amb l'objectiu de tenir un projecte de voluntariat que a través d'estudiants de totes les facultats facin de mentors, tant des de mica de guies, com així, d'alumnes de primària i secundària d'origen estranger i que se suposa que fent aquestes parelles i compartint doncs, 3 hores a la setmana puguin ajudar a la integració social, cultural i lingüística d'aquests nois i nois. En Jordi Clar és un d'ells, és l'alumne de quarta geografia que hem saludat fa un moment. Per què t'hi vas apuntar? Bé, jo he estat voluntari internacional en un parell d'ocasions en diferents països i em faltava a Catalunya. I, evidentment, en el tercer any que provava d'entrar, com ha dit ara el company Jordi, doncs, és bastant complicat. De fet, estava a la cua i he pogut entrar així a l'últim moment. I bé, saber doncs, que estàs fent un bé doncs, per un noi o noia que segur que ho està passant difícil, perquè jo també he estat immigrant, he estat un any als Estats Units i al principi sobretot el handicap lingüístic és molt... Les ganes de dir i no poder, havia passat per aquest resbals i doncs poder fer un cop de mà a algú que també està passant el mateix que passava jo fa uns quants anys, doncs és molt gratificant. També és gratificant per tu, és a dir, hi ha molta satisfacció. Moltíssim, sí. Avui són, per exemple, projectes com el projecte Rossinyol els que ho tiren endavant. En Jordi Feu ens parlava de com va néixer, fins i tot durant l'informatiu ens deia que això va néixer amb algú. En realitat va néixer real, la primera experiència és dels anys 70, sí. Llavors als anys 80 a Malmo, que és una ciutat de Suècia, repliquen aquesta experiència i l'adopten a la seva ciutat, que hi havia ja aleshores un 50% d'immigració, i a partir d'aquí Girona coneix aquesta experiència i la repliquem i l'adaptem no només a la ciutat, sinó a comarques de Girona. Per acompanyar-nos, moltíssimes gràcies per la feina i aquest aplaudiment és per vostès. Amb Estalla va jugar amb 3 mig centres. Escalada, això són les pistes de tennis. Això és un crèdit d'esport adaptat. Ara. Messi, diguem-ne que l'entrenador és molt important. Però mira, Tenim, no? 30.000 estudiants de UDG, però hem de comptar també tots els que fan els cursos de la Fundació, que també poden tenir accés a l'UDG. Per tant, podríem incrementar-ho més, molt tota més. La gent de que va estudiar quan, abans dels 20 anys que celebrem aquesta setmana. No podem ficar-hi, però anem a Girona, no. Girona!
agraïm-vos de veritat que sigueu aquí, felicitar-vos a vosaltres i a totes les associacions que avui estan aquí acompanyant-nos i celebrar aquests 20 aniversari, aquests 20 anys, que puguin ser molts més en el futur i per sempre. I ara us convidem a una copa de cava o un refresc, que el tenim aquí mateix. Molts de nosaltres recordem aquell dia de fa 20 anys i el recordem, jo diria, amb emoció, amb il·lusió, i a vegades estem recats de dir com han passat ja 20 anys i tant de pressa i tantes coses que s'han fet en aquests anys. Jo crec que l'Universitat de Girona, home, la seva base són els estudiants, ja ho sabem, són els que fonamentalment l'han creat. Nosaltres, els rectors i els professors, hem dedicat a anar tirant i fer el que podem. Moltes gràcies a tots per haver-nos ajudat quan érem rectors, que ens va anar bé i escolteu, que tinguem un gran futur a partir d'ara. El que estàvem fent fa 20 anys i el que hem fet i on som avui. Pensa si valia la pena o no valia la pena. Jo ets a dir d'entrada que valia molt la pena haver fet el que vam fer. Avui a Girona hi ha quasi bé 15.000 estudiants, hi ha més de 1.000 professors, hi ha 400 o 500 gent d'administració i serveis, hi ha una empresa que és la més gran i que a més treballa en una de les coses més grans, que és el saber. Per tant, en aquest sentit, hauríem d'estar extraordinàriament orgullosos i contents del que hem fet i d'on hem arribat. Jo crec que aquest és el principal valor que tenim, ho diem sovint, que el capital de la Universitat de Girona no ha estat mai un capital econòmic, sinó un capital humà. Les persones que ens trobem aquí treballant, avui en tenim un exemple, la història de la Universitat de Girona en 20 anys, amb tres rectors, i tots tres estem aquí, jo diria, amb moltes ganes de que el futur sigui molt millor encara que ara. Tu me miras, te miro y suspiras, yo cierro los ojos, tú apartas la vista.